aposta del govern català per les zones despoblades amb el nou Estatut de Municipis Rurals. La vicepresidenta Laura Vilagrà ha presentat aquest avantprojecte des de Prat de Comte, el municipi més petit de les Terres de l'Ebre. Fer que la ciutadania que viu al món rural o que hi vol anar a viure tingui uns certs avantatges, perquè és un degoteig constant de població que perd el món rural i no ens ho podem permetre. De seguida els expliquem quines mesures estudien implantar per acabar amb el despoblament. Abans anunciem més titulars d'avui, dimecres 14 de febrer. Esquerra trenca el govern amb Junts a Corbera d'Ebre i s'alia amb Entesa. Segons els republicans, Junts va proposar un canvi d'aliances amb l'oposició, però la formació ho nega i va un pas més enllà. Anuncia que trenca tota relació amb Esquerra al territori. Els pagesos ebrencs tornen a casa després de fer nit a l'entorn del port de Tarragona i de portar les reivindicacions sobre l'aigua en aquesta nova jornada de protesta. Un dels membres d'Unió i Pagesos, Albert Pons, ha explicat a Canal 21 que la solidaritat de l'Ebre no pot convertir-se en espoli. I Tortosa aconsegueix una subvenció de 160.000 euros per rehabilitar el balneari de Porcà. L'ajut servirà per rehabilitar un dels pocs pavellons que queden en peu. L'objectiu d'aquesta actuació que portarem a terme durant aquest any bàsicament és consolidar aquest pavelló que, com podeu veure, està pràcticament en estat de ruïna. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu. La vicepresidenta Laura Vilagrà s'ha reunit amb els alcaldes rurals de les Terres de l'Ebre per presentar l'Estatut de Municipis Rurals. Es tracta d'un avantprojecte que vol afavorir els pobles més petits i acabar amb el degoteig d'habitants. El govern català vol donar un impuls als pobles petits a través de la futura llei de l'Estatut de Municipis Rurals que portarà al Parlament a finals de març. Des del Prat de Comte, el municipi amb menys habitants de les Terres de l'Ebre, la vicepresidenta Laura Vilagrà ha defensat aquest avantprojecte que ja diu serà un abans i un després per les zones més despoblades. Aquí el que plantegem és tot un seguit d'incentius econòmics, fiscals, tot un seguit de canvis normatius en el futur que afavoreixin el repoblament, que afavoreixin el reequilibri territorial, que afavoreixin que les persones que tenen projectes vitals en municipis més petits o rurals puguin desenvolupar-s'hi. Fer que la ciutadania que viu al món rural o que hi vol anar a viure tingui uns certs avantatges, perquè és un degoteig constant de població que perd el món rural i no ens ho podem permetre. Aquesta proposta de llei també planteja revisar el finançament dels ajuntaments i reduir els tràmits burocràtics. Per això preveu un portal únic que faciliti les gestions. Pel que fa als serveis, el govern vol ampliar la fibra òptica al territori i també millorar l'accés a l'habitatge. En aquest sentit, l'alcalde de Prat de Comte, Miquel Trilla, ha reclamat que l'administració avanci els diners de les subvencions per joves que vulguin accedir a la vivenda. L'administració el que fa és que ens obliga a fer primer la compra d'aquest habitatge, i un cop justificada aquesta compra, aleshores és quan ens dona aquests 80.000 euros de la subvenció. I com podeu comprendre, nosaltres, un municipi com el nostre, i crec que el 100% dels municipis de la comarca, ningú té 80.000 euros per poder-los avançar en la compra. Per tant, una de les peticions que nosaltres hem mirat de fer al govern de la Generalitat és que contemplin bestretes d'aquestes subvencions, bestretes que siguin del 100%. Aquesta llei contempla beneficis en els municipis de més de 2.000 habitants i posa especial atenció en els que no arriben als 500. I consens polític i social per fer realitat el nou hospital universitari de les Terres de l'Ebre. La primera taula de l'impuls del nou hospital va arrencar el compromís de totes les parts de treballar plegats per un projecte de territori i estratègic. La primera taula per l'impuls del nou Hospital Universitari de les Terres de l'Ebre ha complert el seu objectiu, generar consens polític i social per fer realitat l'equipament el més aviat possible. La taula havia estat convocada pel mateix delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, qui va insistir que aquest és un projecte de territori estratègic que necessita del consens i ser protegit de les baralles partidistes. Jo estic convençut que la dificultat més important que pot tindre per a que el projecte del nou hospital sigui un èxit, el més ràpidament possible, és que l'acabem malbaratant
per disputes polítiques. Per tant, jo crec que aquí, avui el que hem convingut ha sigut això. Elevem aquest projecte com a un projecte de les Terres de l'Ebre prioritari i treballem tots focalitzats en aquest objectiu. Jo crec que el consens ha sigut absolut. Des de la plataforma per un nou hospital de les Terres de l'Ebre, el seu president, Miquel Franc, s'ha mostrat convençut que s'inicia un nou període esperançador. Això ens fa creure que el projecte, al final, se l'ha cregut tots i per això tots faran l'esforç màxim per a que esta vegada no defallim, que no sigui una repetició de l'abans, sinó que tots avui ens hem compromès a tirar endavant aquest projecte. Estem satisfets. A la reunió també va assistir el rector de la URB, Josep Pallarès. Des del govern es treballa amb el caràcter universitari, ja una vegada estigui completada l'ampliació de l'actual Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i els futurs estudis de medicina. Un punt clau per la plataforma per un nou hospital de les Terres de l'Ebre. Cal prèviament propiciar que hi hagi un hospital universitari, però que això no garanteix que sigui un hospital amb estudis de medicina. És condició sine qua non el primer per a que existigui el segon. Però, evidentment, entre tots hem de fer possible que l'Hospital Universitari de les Terres de l'Ebre serveixi per a formar els futurs metges i metgesses. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, es va mostrar molt satisfet pel compromís de treball i diàleg assolit per fer realitat el nou hospital a la ciutat. En aquest sentit, Jordan ha avançat que aquest mes de febrer l'Ajuntament ja rebrà els informes que va encarregar l'arquitecte Sebastià Jornet sobre la idoneïtat territorial i urbanística dels terrenys del Pla Parcial Camí de Roquetes. Estem treballant en este doble estudi que ha de permetre que els actuals terrenys, que no són viables, ho puguen ser, uns estudis que s'han d'entregar durant este mes de febrer per part de l'arquitecte Sebastià Jornet. Això és una de les vies de treball. L'altra via de treball també és iniciar els tràmits de la modificació del planejament urbanístic que afecta en esta zona dels terrenys i, en tercer lloc, també realitzar la compra definitiva de la totalitat dels terrenys. La segona reunió de la taula per l'impuls del nou hospital de les Terres de l'Ebre es convocarà d'aquí a 3 mesos. I atenció a la polèmica a Corbera d'Ebre. L'alcalde, el republicà Sebastià Frijac, ha anunciat que trenca el govern amb Junts. Segons Esquerra, el motiu que ha portat a aquest trencament és que Junts va oferir formar govern conjunt i alcaldia Entesa a canvi de repetir la mateixa aliança al govern del Consell Comarcal de la Terra Alta. Davant d'això, Frijac ha format un nou govern amb Entesa en què compartirà alcaldia amb Antonio Álvarez. I la resposta de Junts no s'ha fet esperar. El partit ha anunciat que trenca tota relació amb Esquerra i es nega a seure a cap taula de negociació, òrgan o institució que hagin de compartir responsabilitats. Junts ha desmentit cap conversa amb Entesa per tal de desbancar el govern actual i també assegura que l'alcalde Sebastià Frijac ha dit a Junts que ha rebut pressions per part de dirigents ebrencs d'Esquerra per trencar el pacte de govern. Per Junts es tracta d'una forma de fer política barroera i mesquina. I a Tortosa, polèmica també entre oposició i govern, en aquest cas per l'ampliació d'auditori Felip Pedrell. La regidora de Cultura, Maria Eixà, ha informat que s'ha traslladat al 2024 la subvenció de la Diputació de Tarragona per tal de complir amb un calendari realista. Però, segons Junts, aquest ajut s'ha deixat perdre i això provocarà que no hi hagi finançament garantit per a aquesta obra. La portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, ha denunciat que el govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra ha renunciat a la subvenció nominativa de 950.000 euros de la Diputació de Tarragona per a les obres d'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Roger ha explicat que el govern de Jordi Jordan va sol·licitar el desestimament de la subvenció el 4 de desembre perquè l'obra estava pendent d'adjudicació. Per Roger, aquest fet mostra incapacitat de gestió i també ha lamentat que s'hagi amagat aquesta informació més de 2 mesos. També ha denunciat que s'ha perdut la possibilitat de sol·licitar noves subvencions nominatives aquest 2024 i, per tant, obtenir més recursos per a la ciutat. Que estem parlant d'una subvenció que ja la teníem i que, per tant, ara què vol dir això? Que n'haurem de demanar pel mateix concepte i, per tant, perdem l'oportunitat de tindre 900.000 euros, el que sigui, per una altra actuació, com faran tots els ajuntaments de la demarcació. La regidora de Cultura, Maria Eixà, ha justificat aquest canvi per complir amb un calendari realista i no perdre la subvenció, perquè el termini d'execució és de 15 mesos. Era una subvenció
que s'havia d'otorgar a l'any 23. Això, en un acord en la Diputació, s'ha passat per a que sigui atorgat al 24. És un tema de responsabilitat i també de prudència per poder adaptar-nos a un calendari que sigui realista. Recordem també que al ple del desembre passat es va traspassar i deixar sense efecte el que era la plurianualitat 23-24 a 24-25, perquè el termini de tota l'obra són 15 mesos. La previsió de l'Ajuntament de Tortosa és finalitzar la construcció de la tercera sala de l'Auditori i la millora de la sala gran al 2025. Més enllà d'això, pas endavant per recuperar el balneari de Porcà de Tortosa. El Departament de Cultura ha atorgat una subvenció de 160.000 euros que servirà per rehabilitar un dels pocs pavellons que queden en peu. L'Ajuntament de Tortosa ha aconseguit una subvenció del Departament de Cultura de 160.000 euros per rehabilitar el balneari de Porcar al barri de Remolins. Este ajut s'inclou a la partida de 360.000 euros del pressupost municipal destinada a aquesta actuació. L'alcalde Jordi Jordan ha explicat que l'Ajuntament ha pogut rebre aquesta subvenció gràcies a la cessió de la finca per part de la societat GESAT. Vam demanar una cessió d'ús de 50 anys per a poder aconseguir subvencions i avui el resultat d'aquella gestió que algú va criticar és que tenim aquesta subvenció de 160.000 euros i que podem actuar perquè a hores d'ara sí que és de l'Ajuntament aquest espai. La subvenció servirà per consolidar el pavelló que, juntament amb la torre, és de les poques estructures que queden en peu d'este complex. L'espai data del segle XIX i en el seu dia va albergar un balneari, una biblioteca i els actuals Jardins del Príncep, entre d'altres espais. L'objectiu d'esta actuació que portarem a terme durant aquest any bàsicament és consolidar este pavelló que, com podeu veure, està pràcticament en estat de ruïna i, per tant, el que volem és actuar d'una manera urgent, poder convertir tot aquest espai en un espai, en primer lloc, conegut a la ciutat, en segon lloc, connectat en la resta del Call Jueu, perquè a hores d'ara no se pot ni accedir, i en tercer lloc que sigui un espai de dinamització de tota aquesta part de la ciutat històrica. A partir d'aquí l'Ajuntament estudiarà quins usos donar al conjunt de l'espai. Per ara insisteixen que el més urgent és apuntalar esta nau. Les obres duraran 6 mesos i es preveu que es facin durant aquest any. I més temes, l'Ajuntament de Tortosa ha avançat que farà més campanyes de civisme en els propers mesos. El consistori ja ha fet una campanya per acabar amb les escombraries fora dels contenedors i aquesta setmana ha presentat una altra per combatre la presència d'excrements de gossos al carrer. La propera, possiblement, per regular l'ús dels patinets elèctrics. I molt que ens afecta. I per tant, que n'hi haurà i en tenim planejades més. L'ordre no el sé, però una d'important que també es vol posar en marxa és la del controlar els patinets. És importantíssim en cap moment, igual que no tenim cap problema en que la gent camini i busca una papelera per tirar un paper, en cap que no tenim cap problema que la gent vagi a les seues mascotes, no tenim cap problema com a govern que la gent vagi en patinet. Però s'ha d'anar dintre d'unes mesures i pels llocs on se pot anar. I haurem de posar, potser, no li dic si serà la de després dels gossos, però possiblement serà la campanya de controlar els patinets i algunes persones van fent autèntics ratllis per la nostra ciutat. I així corria l'aigua aquest dimarts a la tarda per alguns carrers de Tortosa. La causa, el trencament de la canonada principal per les obres d'ampliació de l'hospital. En concret, s'adequava la rasa per on s'ha de desviar aquest conducte amb motiu d'aquests treballs. L'incident va obligar a interrompre el servei des de migdia fins a les 10 de la nit. Durant tota la tarda, els tècnics d'Aigües de Tortosa van treballar en la renovació de la part de la canonada afectada de 4 metres de longitud. Aquest dimecres al matí, l'alcalde Jordi Jordan ha agraït la feina dels tècnics que va servir perquè el tall d'aigua no s'allargués més amb el temps. Se va poder treballar d'una manera molt ràpida. Des d'aquí jo vull agrair als tècnics i a tota la gent que ha col·laborat, especialment, evidentment, des d'Aigües Tortosa, per a que se pugui restablir el servei i, finalment, aproximadament a les 10 de la nit ja vam poder tornar a tindre aquest subministrament d'aigua al conjunt de la ciutat i, per tant, la incidència, tot i que era important, en poques hores se va poder resoldre.
I seguim a la capital del Baix Ebre perquè un curtcircuit seria la causa de l'incendi del passat 4 de febrer en una de les naus de l'escorxador. Així ho ha confirmat l'Ajuntament, que ha avançat que ja han iniciat els tràmits per recuperar aquest equipament municipal que dona servei a totes les Terres de l'Ebre, però també té clients de Vinaròs i Tarragona. L'alcalde Jordi Jordà ha advertit que serà un procés llarg perquè la instal·lació va quedar totalment destruïda. En paral·lel, treballen amb els usuaris per trobar un escorxador provisional. Algunes opcions que hi ha sobre la taula són Morella o Reus. L'incendi no va ser provocat, sinó que va ser fruit d'un curtcircuit que va haver a les pròpies instal·lacions i, per tant, a partir d'ara iniciem tots els tràmits per a poder recuperar aquest equipament per a la nostra ciutat. Evidentment, una recuperació que pràcticament haurà de ser total perquè ha quedat destruït tot el seu interior. Per tant, estem parlant d'un procés llarg i ara el més important és donar resposta a la cinquantena d'usuaris que en aquests moments tenim a l'escorxador. Els pagesos han aixecat aquest dimecres al matí el bloqueig que han fet durant les últimes 24 hores al port de Tarragona i ja preparen la mobilització a Madrid el proper 21 de febrer. El sector ha fet una valoració positiva d'aquesta nova jornada de protesta que ahir va portar més de 150 pagesos de les Terres de l'Ebre fins a aquest punt i alguns s'han tornat a fer a la carretera. Durant el matí, una seixantena de tractors han anat tornant progressivament cap a casa. Un d'ells, l'ebrenc Josep Antoni Vidal. Sí, bon dia. Estem tornant los de les Terres de l'Ebre. Hem fet nit a Tarragona, cansats, i si no hi ha solucions, hi tornarem. Josep Antoni Vidal, venint de Tarragona a Terres de l'Ebre. I el responsable nacional de l'arròs d'Unió de Pagesos, Albert Pons, ha tornat a qüestionar la gestió de la sequera que fa el govern català. En aquest sentit, Pons ha reiterat l'oposició del sindicat al possible trasllat d'aigua en vaixell a Barcelona, que ja van expressar durant la protesta de dimarts al port de Tarragona. El dirigent sindical ha afirmat que calia parlar en clau ebrenca, aprofitant la protesta dels pagesos. Lucent ebrencs que vam anar allà, a Tarragona, de forma assembleària, ens anàvem posant en un grup i de forma assembleària decidíem què és el que volíem transmetre allà. Ens afegíem a les protestes, que són protestes comunes de problemes que tenim tots. Però a part, diem a tots, ja que anem allà, hem de parlar en clau ebrenca, hem de parlar en clau delta, hem de parlar en clau aigua, perquè molta gent no sap fins a on arriba la nostra solidaritat. Sovint ens atacha que som insolidaris. Però passa que aquesta solidaritat, quan comença a fer-se gran, es comença a fer-se gran i creua una línia, aquella solidaritat es converteix en espoli. Hem dit, fins aquí podem arribar. Per tant, de forma assembleària vam dir, hem de portar la nostra problemàtica a Tarragona i sobretot al port de Tarragona, que és on està el punt de captació de l'aigua en vaixells. Pons ha remarcat que la solidaritat de les Terres de l'Ebre no pot convertir-se en un espoli i ha lamentat que el govern català estigui enfrontant els territoris amb les seves propostes. No s'aguanta per allò que ens estiguin dient que s'ha de portar l'aigua en vaixells. Escolteu, en vaixells, un vaixell només pot portar el 8% de l'aigua que consumeix Barcelona i àrea metropolitana en un dia. Això vol dir que haurien de ser 13 vaixells diaris. Això a qui ho volen fer creure? El port de Tarragona s'hauria de convertir en un desembarc de Normandia de vaixells. És que això no s'aguanta ben enlloc. I clar, en tot això l'únic que estan fent és confrontar territoris. Confrontar territoris, amics, germans, i això allí ho havíem de deixar ben clar. Ho vam deixar clar i els ho vam dir, nosaltres som solidaris. Jo vam demostrar-ho a finals del segle passat, als 80, en la cessió d'aigües al Camp de Tarragona. El que molts diuen, el mini trasbassament. I els vam demostrar la nostra solidaritat quina era. És a dir, que el Baix Camp, el Tarragonès, en molts llocs, no tenien aigua ni per rentar-se la cara. Això ho han fet. En la mateixa línia, Pons ha recordat que el mini trasbassament, mentre ha solucionat els problemes hídrics i ha propiciat el creixement econòmic del Camp de Tarragona, també ha agreujat el despoblament de les Terres de l'Ebre. I Comissions Obreres decideix en assemblea els reptes de futur del sindicat. A Tortosa ha fet una d'aquestes reunions que han marcat línies a seguir com l'emancipació de joves o el temps de treball. Comissions Obreres ha celebrat a Tortosa dos de les assemblees per debatre sobre l'estratègia a seguir en els pròxims anys. Aquestes reunions formen part de l'Assemblea Sindical Obrera, que té per objectiu escoltar la veu dels treballadors al conjunt de Catalunya.
participar per poder escoltar el que diu la gent, perquè el sindicat som tots, i poder definir les línies estratègiques que haurem de treballar i aconseguir els propers 4 anys. El sindicat posa l'accent en qüestions com l'emancipació dels joves i els problemes per accedir al mercat laboral o la transformació del model productiu. També el temps de treball i com això ha d'afavorir a les dones treballadores. Nosaltres volem clarament que tot el temps que pugui quedar disponible, addicional al que tenim avui dia, perquè som capaces de poder reduir la jornada, pugui tenir també un repartiment que construeixi una societat més igual entre homes i dones i que no acabi de carregant-se, no?, l'increment dels treballs reproductius a les esquenes de les dones. En clau territorial, el sindicat també vol posar el focus sobre les mesures per protegir el Delta de l'Ebre, els problemes de comunicació del territori o el despoblament. I l'Ajuntament d'Amposta ha signat un conveni amb el Gremi d'Electricistes que permetrà la contractació de 15 joves d'acord a les necessitats del sector. Es contractaran per part de 11 empreses durant tot un any. L'Ajuntament d'Amposta ha signat un conveni d'FP ocupacional amb el Gremi d'Electricistes del Montsià. La iniciativa sorgeix de les problemàtiques del sector per trobar personal format per donar resposta a les necessitats laborals derivades de la transformació energètica. Així, amb una ajuda de 320.000 euros del SOC i la col·laboració de l'Institut Montsià, 11 empreses contractaran 15 joves. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha destacat que l'empresa podrà formar els joves d'acord a les seves necessitats específiques. El risc que assumeix, no?, pel que fa que no li surti bé la persona que està preparant, pues és evident que és menor, no?, perquè li arriba el cost subvencionat i a més treballem la formació específicament d'acord amb les necessitats que cada empresa mos sol·licita, no?, i ells mateixos dins de casa, que és jo crec que és una de les grans virtuts de la formació professional o ocupacional de la FPO, que la gran virtut és que tens a la persona formant-se dins de la pròpia empresa i, per tant, en allò que tu necessites, no? El president del Gremi d'Instal·ladors del Montsià, Joaquín Esteban, ha celebrat que s'hagi atès la seva demanda. Si necessitem fer una transformació energètica, que és evident, necessitem mà d'obra. Vull dir, si no se genera mà d'obra, no podem complir els objectius que volen complir, i la realitat és aquesta. Res més, vull dir, agrair tant a l'Ajuntament com al SOC per la seva col·laboració. Els joves que es formaran a aquestes empreses podran obtenir el certificat de professionalitat. En aquest sentit, la directora de l'Oficina de Treball d'Amposta, Eva Guasch, ha destacat el paper clau que té la formació professional dual. Una de les apostes que té ara el SOC és precisament la formació dual perquè, com molt bé he dit, aúna tot el que és necessitat empresarial en mà d'obra que actualment estem vivint en carències i que en general tot el sector empresarial se queixa que no hi ha mà d'obra disponible o formada tal com voldrien. Estos exemples de bona pràctica d'una convocatòria posada al servei de tots els implicats s'haurà d'anar ampliant i serà el que marcarà el futur del SOC. Els contractes tindran una durada d'un any. La plataforma de continguts de proximitat en català, La Xarxa Més, celebra aquest dimecres el primer aniversari. En aquest primer any, l'OTT ha aconseguit consolidar-se com la plataforma de mitjans de proximitat amb més de 63.000 nous usuaris registrats. Així s'ha convertit en un punt de referència de l'ecosistema audiovisual local català. La plataforma permet, per exemple, veure la programació d'una trentena de televisions locals de Catalunya, entre les quals Canal 21 Ebre. Una graella televisiva que es pot recuperar fins a 7 dies enrere i també gaudir de verticals temàtics com esports, cultura o documentals. També d'emissions en directe d'arreu del territori català. De fet, des de la seva estrena ha ofert més de 800 esdeveniments en directe i suma a prop de 5.300 continguts. Ara al bloc esportiu. El Cantaires buscarà aquest cap de setmana una victòria que li permeti seguir a la zona alta de la classificació. Els tortosins no tindran un encontre fàcil, ja que es veuran les cares amb el Lleida, tercer classificat amb 27 punts, 4 més que els de Jordi Adell. El tècnic del Cantaires destaca la potència d'un rival que té molt a dir.
ara mos ve la nostra particular turmalet de, dels equips de la part alta de classificació, no? Lo Lleida és un d'ells, és un equip que porta moltes jornades guanyant, és un equip que allà van perdre clarament, mos van superar en tots els aspectes del joc, i bueno, ara està a la part alta de classificació, és un equip candidat a l'ascens, per tant, bueno, no serà un partit gens fàcil, no? Però nosaltres hem de seguir treballant, intentar recuperar jugadors, i en este partit pues, intentar veure que es ve aquesta mica la recuperació d'efectius. I el Voley Roquetes buscarà allargar la dinàmica positiva aconseguint la quarta victòria consecutiva contra el Balàfia Lleida. És el rival directe en la lluita per la salvació. El Voley Roquetes buscarà la quarta victòria consecutiva en Lliga en un partit crucial per a les seves aspiracions de salvació. Los roqueteros rebran el Balàfia Lleida este dissabte a les 7:30 en la necessitat de guanyar davant un rival directe en la lluita per la permanència. El Roquetes és penúltim en 13 punts i el seu adversari desè en 16. Agustín Rodríguez, entrenador del Voley Roquetes, destaca la importància del partit. Y bueno, hay que seguir trabajando, ahora viene Balàfia a jugar a casa, que es el rival que tenemos por delante. Necesitamos la victoria, necesitamos el apoyo de toda la gente que nos pueda acompañar, que pueda venir a alentar por el equipo está dándolo todo, está luchando como nunca. Creo que estábamos en la peor situación hace 2 o 3 partidos, que estábamos en la peor situación posible, y hoy nos vemos con esta esperanza, con un buen juego, con 3 victorias seguidas, y estamos muy motivados para seguir luchando, así que los esperamos a todos. La propera setmana el Voley Roquetes visitarà la pista del Sant Pere i Sant Pau. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Minuts ara per al temps, en un dia en què temperatures primaverals, Albert, què tal? Sí, primaverals, com és la foto que ens envien des d'Horta de Sant Joan. Aquí podem veure ja ametllers florits, ja un paisatge que es tornarà habitual en aquests pròxims dies i també setmanes. També tenim imatges des de Mora d'Ebre d'este matí. Aquí podem veure el riu en una miqueta de boira a la Ribera d'Ebre, en un matí esplèndid, primaveral, i de temperatures que veurem a continuació, que han arribat o han superat fins i tot els 20 graus, de fet 25 graus a l'OB. Avui, de moment, la màxima està sent de 22 graus i mig, 22 de màxima a Benissanet, 19 a Batea, o 17 i mig a Sant Jaume d'Enveja, en unes mínimes, que això sí, a la Ribera d'Ebre han estat de 2 graus, 6 i mig a l'OB, 7 i mig a Batea, o 9 a Sant Jaume d'Enveja. La previsió per demà és que hi haurà canvi de temps. Començarem el matí en núvols baixos a la costa, uns núvols baixos que es trencaran, i durant la resta del dia, o durant bona part del matí, tindrem ambient assolellat en alguns núvols alts que seran presents a l'interior durant tot el matí. Això sí, a partir de la tarda els núvols aniran creixent d'oest cap a est, i de cara a últimes hores ja podrien caure algunes precipitacions, unes pluges que podrien ser més generals, especialment durant la nit i la matinada del dijous, ja, del divendres, perdó, en aquest cas. El vent bufarà de mar cap a terra, de caràcter fluix, en marejol, i les temperatures per demà se situaran en uns valors mínims que estaran entre els 8 i els 11 graus, les màximes no pujaran tant com avui i se situaran en màximes de 18 graus en el cas de Tivenys, d'Arnes o de Flix. L'avanç de previsió per als pròxims dies ens parla d'un divendres que al matí podrien tindre precipitacions, per la tarda ja ho descarten totalment, i un cap de setmana en més bonança i en unes temperatures, Sílvia, que ja ho veus, que en general seran prou semblants a les d'avui. Temperatures suaus, però sí que tens i il·lusionats per aquestes precipitacions, Albert. Que seran poca cosa, per això. Però, bueno, val més això que res. Gràcies, Albert, fins demà. Fins demà. Nosaltres, fins aquí ja l'actualitat informativa. Demà tornem en més, a la mateixa hora i amb puntualitat. Que acabem de passar una molt bona jornada. Música.